Hola de nou! Segurament ja has donat un cop d'ull a les notes de tall del curs passat i estàs hiperventilant i enmig d'una crisi perquè veus a venir que no podràs entrar a la carrera que vols fer. T'és familiar aquesta sensació? Doncs avui et vinc a explicar tot el que has de saber perquè potser sí que hi ha una manera d'entrar però encara no la coneixes. Primer de tot, entra a preparats.cat i entera't al 100% de com funcionen les assignacions de places a la universitat. A la caixa de descripció d'aquest vídeo et deixarem un enllaç on ho explica super detallat, però bàsicament el que et vull dir és que el primer dia que es publiquen places a la universitat, si no has entrat a la teva primera opció, no està tot perdut. Si vols seguir en el procés d'assignacions, hi ha més dates en les quals es publiquen. Per fer-ho, això sí, has de tenir en compte certs tràmits que has d'activar, però el que et vull dir amb això és que al final no s'acaba tot el primer dia de les assignacions. Si realment ho veus molt cru, això d'entrar a la carrera que vols, quan facis la preinscripció i et toqui posar les teves preferències, no passis només aquesta carrera. Intenta posar-ne d'altres que puguin estar relacionades i que també et puguin agradar. Per què? Doncs perquè si entres en una d'aquestes, potser ja t'agrada i ja t'hi quedes. O perquè quan passi un any de ja estar fent aquesta altra carrera, podries demanar un trasllat d'expedient a la teva carrera preferida, aquella a la que no havies entrat. Per fer això, és important que parlis a la universitat on t'agradaria fer aquesta carrera preferida i que demanis a través de quines carreres podries fer el trasllat d'expedient. També, si no entres a la carrera que vols, et pots esperar al següent curs i tornar a fer la preinscripció universitària, és a dir, tornar a demanar plaça en aquesta carrera que tu volies. I a més, pots preparar-te un altre cop la fase específica de la CL per pujar nota i, per tant, tenir més possibilitats. Fer això, és a dir, esperar-te un any, tornar a demanar plaça a la preinscripció, és 100% compatible amb demanar un trasllat d'expedient, que és el que dèiem abans. Per tant, si fas les dues coses, tens el doble de possibilitats. Seguim suposant que no has entrat a la teva primera opció, però has entrat a una altra carrera i la fas perquè t'agrada, acabes els teus anys d'universitat, però al final encara t'agradaria tornar a fer aquella carrera a la qual no vas entrar en un inici. I, el saber no ocupa lugar, així que dues carreres de vegades millor que una. A més, quan intentes entrar a una segona carrera, és a dir, quan ja n'has fet una i vols fer una segona titulació, la nota de tall sol ser més baixa i, per tant, podria ser encara més fàcil que entressis en aquesta carrera. I, en general, no et tanquis a diferents opcions, obre la mirada, perquè potser la carrera que t'assignen t'acaba encantant i ja no penses mai més en aquella que era la teva primera opció, o potser sí, al cap d'uns anys acabes la primera carrera, vols fer l'altra, que és el que dèiem abans, i és perfecte. Actua segons com et sentis ara mateix i tria el que t'agradi ara mateix. Llavors, ja veurem. Espero que aquest vídeo t'hagi servit per no perdre l'esperança d'estudiar allò que vols, sigui ara o en el futur. Si tens un cas personal que vols comentar amb nosaltres i que et donem la nostra opinió, deixa'ns-ho als comentaris d'aquest vídeo i t'ajudarem contestant-te el més personalitzadament que puguem. I per tothom que estigui mirant això, sobretot, subscriviu-vos al nostre canal i també activeu la campaneta de notificacions per rebre'n una de nova sempre que publiquem un nou vídeo. Gràcies a tothom per veure'ns i que hi hagi molta sort a les assignacions de la uni. Fins aviat!